Tornar a la normalitat a poc a poc també implica tornar a obrir les dependències municipals. Des de l'Ajuntament de Reus ja es treballa per poder oferir presencialment alguns serveis que en el seu dia es van haver de virtualitzar per tal de complir amb el confinament. Ara, amb la fase 1 més a prop, el govern local comença a plantejar com serà la tornada a la feina presencial. Entre d'altres qüestions, s'instal·laran mampares de metre quilat, així com també es proporcionaran solucions hidroalcohòliques per rentar-se les mans. D'altra banda, també es farà una desinfecció a les instal·lacions públiques. Tot i això, la voluntat del govern és mantenir una política telemàtica mentre sigui necessari. Dic que l'Ajuntament de Reus va començar ja fa gairebé un mes i mig l'adaptació d'aquestes oficines d'atenció a la ciutadania amb totes les mesures de prevenció amb l'objectiu de garantir la seguretat i la salut, com hem dit, no només dels treballadors de l'Ajuntament de Reus, sinó també de totes aquelles persones i ciutadans que tenen pensat en les fases de desconfinament poder adreçar-se a qualsevol de les dependències o dels serveis municipals. Paral·lelament, en relació a les proves de Covid-19 que s'han dut a terme entre la plantilla municipal, Rubio destaca que fins al moment se n'han fet 5 i aquest dilluns està previst fer la sisena. Amb tot, també ha assegurat que hi ha hagut almenys un cas de coronavirus entre els 700 treballadors de la plantilla. Admeten que no s'han fet totes les proves que s'han requerit i que algunes persones amb símptomes han estat aïllades a casa per precaució. Hem tingut alguns treballadors que han estat en quarantena i que no se'ls ha pogut fer les proves, per tant no estem en disposició de dir quin ha sigut el nombre total. Ara, confirmats, només n'hem tingut un i això vol dir que la feina que vam fer en la fase de preparació durant els mesos de febrer, finals de febrer, principis de març, ha sigut difícil i per tant l'impacte que ha tingut en l'Ajuntament de Reus ha sigut menor. Segons el regidor, amb la voluntat de protegir a la població de més risc, el consistori ha repartit material de protecció a les residències de gent gran de la ciutat per valor de 7.000 euros.